molt bon músic, de molt, que fos el Tarragón, vaig trobar la oportunitat, vam estar xerrant per la llarga, i li vaig dir, és que la veritat, jo he pres més dels mals mestres que dels bons mestres. Sobretot perquè dels mals mestres aprens el que no t'has de fer. I que jo, com a músic, que és el meu gran professor, el meu doctor, em va explicar, diu, ho tens que escoltar tot. Percebre el que és una cosa i per no fer el que... Però tens que escoltar, percebre que està molt fet. Saps un poc la meva opinió amb aquesta? Jo sol ho explica la literatura. I a vegades, veí, entrevistes d'aquestes, que demanen, doncs diu, jo he après de tots els autors que he dit, de tots. Dels més bons i també dels més flacs, perquè dels flacs he après el que no hauria de fer o el que hauria d'intentar no fer. Ara també té a veure amb les voler aprendre i també hi ha gent que va per la vida de sobreviure. Jo encara tinc vocació d'estudiant i d'aprenent. Juro que la cosa que m'agrada més és aprendre. Hi ha una paraula que ella ratlla també, que és humilitat. I jo crec que han de ser prou humils per reconèixer que no ho sabem tot, que hi ha qui en saben molt més que nosaltres i tenim voluntat d'aprendre. Però tu tens demanat una cosa, la paraula del fracàs. I hi ha un fragment aquí, és dir, aquest el copiaré per no haver d'estar cercant de la pàgina, diu, un home fracassat, això és el que he volgut ser. Un home fracassat és un home humil. Un home fracassat és algú que no s'atura mai. Un home fracassat és un home que cau i torna a caure mentre avança cap a un destí que desconeix, però que no està disposat a renunciar a allò que el defineix com a ésser humà, la voluntat de lluitar, de seguir endavant, de fracassar i fracassar una vegada més. I no m'ha agradat, perquè la paraula fracàs fa bo i ningú la vol, però aquest fracàs en què un es torna a alçar i lluita, jo crec que és un fracàs digne, això li dona dignitat en aquest fracàs. I sobretot humilitat. Tu has citat Eliot, que hi ha una frase que li, hi ha un vers que li he dit moltes vegades, Eliot. No dubte tatuatges ni piercings al cor, de veritat. Però això, no, però si ens obre un tatuat en el cor, de veritat. Aquest vers us van cancel·lar i llegir. Eliot diu, traduiré de cervell, diu, l'única saviesa a la qual podem aspirar és la saviesa de la humilitat. Punt. La humilitat és infinita. I no va il·luminant. És a dir, és cap aquí que hem d'anar. I aquí surt el tema del fracàs. També surt el tema del franquisme i el tema dels premis literaris que aquí, bueno, que és... Allà diu aquí de premis, també. I aquí, per exemple, la pàgina 13. Els premis literaris s'han convertit en un espectacle. Els guanyadors ja no són aquells homes grisos que escrivien textos que ningú llegia, sinó que ara són gent molt bonica que surt a la televisió i que també escriu textos que ningú llegeix. Ara ni tan sols els escriuen. Abans, almenys, aquells homes grisos els escrivien. Desmuntar el discurs d'un altre és una cosa molt senzilla. El que és difícil és construir un discurs alternatiu. Sobre premis literaris. Aquí és més dur, me sembla. Bé, recordo el darrer premi que vaig guanyar. Que ets tu, aquest? Jo ja era gran i tenia obra publicada, però no sé per què, potser perquè havia escrit una història, em vaig presentar un premi de contes i vaig guanyar. Recordo que un noi que va quedar tercer va venir i em va dir que em coneixia i que era un honor compartir estrada. Semblava sorprès que algú que ell col·locava en un llibre literari es presentés a un premi de províncies. El seu nom era el d'un detectiu salvatge. Els premis. Aquesta història real, o sigui, està girada, és una història real. O sigui, en Bolaño, bueno, en Bolaño, si no arriba a ser per Herralde, que va
confiar en ell quan ja tenia 50 anys, doncs no ho coneixeríem, no hauria estat traduït a l'anglès, no hauria estat nombrat a New York Times, però així. I ell doncs, es presentava amb els premis el dia que escrivia els llibres de 6 en 6, i amb un d'aquests premis que va guanyar, doncs, el cinquè o sisè exèrcit, era d'un escriptor gran que ell considerava com un mestre. En Bolaño, per cert, és dificilíssim trobar res seu a les xarxes, però hi ha una entrevista i no sé, en Bolaño us pot agradar o no com a escriptor, té molts llibres, o sigui, té molt diferents, però a mi el discurs que té quan parla, bueno, i després amb la debilitat doncs, que va tenir, doncs, trobo que és el d'un home. I bé, després no sé si ho sabeu, però ja, després hi ha la curiositat aquesta, que sembla que l'està perjudicant l'Esther Duran, que és tot el tema de que ella, durant els últims temps, tenia una mà, la dona no vol que es parli d'aquest tema, la qual cosa és una mica estrany que pugui dir als periodistes sobre què poden parlar i sobre què no, després de tot el que vénen cada dia d'això. Però vaja, van canviar de dir, va sortir l'anagrama i no se'n parla tant com se'n parlava, però bueno, quan un escriptor és mort, com és cert que a vegades la cosa va... La posaré molt en castellà i l'anem breu. Una frase, l'haig de pensar. L'amor no existeix, punt. Només és una disfressa. Se m'ha de mirar la gent a tirar.